Característica històrica, emblemàtica, i per aquest motiu el Consorci de l'Estany la va adquirir l'any 2006, obres de consolidació de les parets i de desenrunament amb l'espai i amb el caràcter de la masia, però a la vegada dotant-li de les funcionalitats i els usos moderns que requereix un edifici. Pensem que el que se li va demanar a l'arquitecte és que concebés un edifici. Des d'aquesta zona d'informació i atenció de visitants es podrà accedir o bé a la part expositiva de la masia, on hi haurà la recreació d'aquestes antigues estances com són el menjador i la cuina, o també accedir directament a la part d'exposició del que és el que ha estat el projecte de restauració ecològica de l'espai. És a dir, l'arribada d'un nombre important de visitants conduïts de manera organitzada i atractiva que vagin veient la seqüència del procés que hi ha hagut amb la recuperació de l'espai. Des del punt de vista exterior, la masia respectarà l'arquitectura de la zona, com és l'allargada en forma d'aguait, que quan estaràs a dintre a la part expositiva, com que tens una possibilitat de tenir una imatge panoràmica de l'estany, serà com si miressis a través d'un aguait. Amb una finestra tindràs la sensació de mirar a través d'un aguait, d'un observatori d'ocells, mirar el conjunt de l'estany que el tens justament al davant, que és aquesta finestra allargada que hi ha aquí a la façana principal. D'aportar, per exemple, qüestions d'il·luminació amb estratègies modernes com són l'aplicació de tècniques que a través d'unes conduccions que permeten il·luminar les parts inferiors i a vegades necessàriament fosques, a través de solucions. I aquesta, per exemple, és una imatge que és la perspectiva que tindrà el visitant quan arribarà al centre, on, com dèiem, l'arribada, en lloc de ser per la porta, s'integrarà paisatgísticament en el conjunt de l'estany, de cara que sigui un element que destaqui amb el seu punt just. En aquest cas s'havia de ser molt curós, s'ha de ser molt curós amb un espai on destaqui pel seu paisatge, amb no crear un edifici que distorsioni aquest paisatge o que focalitzi excessivament l'atenció dels visitants.